Continuem a aquesta hora, com cada dia, amb l'espai que dediquem des d'aquest informatiu als grups municipals de l'Ajuntament de Premià de Mar. Temps avui per la formació Ciutadans. Saludem al cap del grup municipal, Josep Maria Cano. Josep Maria, molt bon dia. Molt bon dia, Xavi. Com hem fet amb tots els portaveus des que van tenir aquesta circumstància passat dia 18, demanem per la situació creada a partir de l'explosió i el seguiment que d'alguna forma s'està fent a nivell municipal sobre tota aquesta qüestió. Naturalment, les famílies desplaçades i la investigació sobre el terreny, també l'actuació sobre l'edifici sinistrat. En tot cas, quina és la pel·lícula que es fa Ciutadans sobre tot plegat ara mateix? Bé, des de Ciutadans, evidentment, entenem que ha estat una desgràcia a la que cap ciutat pot estar preparada, i des del punt de vista de gestió entenc que s'ha fet l'enfoc correcte amb la implicació de tots, de la ciutadania, de les entitats, dels treballadors de la casa i dels polítics. Evidentment és un fet amb un fort impacte emocional, social, també econòmic, i està sent fonamental l'atenció inicial a les víctimes, que entre tots els fem sentir que no estan sols, solucionant les necessitats bàsiques inicials, com les d'allotjament o roba, i donant-li la informació, suport psicològic, inclús si necessiten suport jurídic sobre els passos a seguir en tot aquest camí que per desgràcia estan patint, no? Per tant, en aquests primers dies ha estat fonamental, com deia, comptar amb recursos tècnics, materials i de personal, que s'ha complementat amb la solidaritat dels veïns de Premià de Mar. Ara el que toca des del nostre punt de vista i també des del punt de vista de l'Ajuntament és no baixar la guàrdia en aquest suport, ja que passarà temps perquè algunes famílies puguin restablir la seva vida quotidiana amb normalitat, sobretot la d'aquelles famílies que han perdut tot i que s'han quedat sense llar per un període de temps llarg, no? S'ha de treballar cas per cas, cada família té la seva problemàtica amb una planificació de les actuacions tant a llarg termini com a mig termini, no? I també entenem que serà molt important la coordinació que fem de les actuacions amb la resta d'administracions. Des del punt de vista de Ciutadans, quina és la vostra acció concreta en tant que grup municipal en el suport d'alguna forma a les famílies, en fi, en les tasques que s'han hagut de dur a terme? Sí, des del grup municipal de Ciutadans hem estat al costat de l'Ajuntament des del primer moment, com també ho ha fet la resta de grups municipals, rebent tota la informació del dispositiu que s'estava organitzant i hem fet tasques informatives, sobretot a les famílies afectades que coneixem o que han contactat amb nosaltres sobre on adreçar-se i quins serveis tenien a l'Ajuntament, tant des del punt de vista social, psicològic, jurídic i econòmic. A títol personal, els membres de l'agrupació s'han ofert a les famílies en allò que poguessin ajudar i ara el que toca, com deia abans, és analitzar la situació cas per cas i veure com des de l'Ajuntament podem contribuir a que les famílies recuperin la normalitat a la major brevetat i nosaltres com a grup municipal, amb aquestes dades a la mà, fer totes les aportacions possibles. Josep Maria, canviant de tema i atenent el dia de demà. Demà hi ha el ple municipal que tenia que haver tingut lloc la setmana passada, apareix una setmana més tard, precisament com a conseqüència d'aquesta circumstància que estàvem comentant. A Ciutadans de Déu-n'hi-do la implicació amb mocions i preguntes. Sí, nosaltres teníem preparat el ple i vam presentar 2 mocions, sobretot una que ara té molta importància degut als fets, com el tema de potenciar el voluntariat i crear una oficina del voluntariat, que és una de les mocions que, com et deia abans, ens feia molta il·lusió d'intentar tirar endavant i que l'equip de govern veiés la necessitat de tenir aquesta borsa de voluntaris que poguessin ajudar en situacions com aquestes, precisament, i d'altres més quotidianes. Tindrem opció demà de seguir el desenvolupament d'aquestes mocions i d'aquestes preguntes a la sessió del ple de setembre. Entre tant, Josep Maria Cano, moltes gràcies una vegada més per participar en aquest espai d'opinió dels grups municipals. Moltes gràcies a vosaltres, Xavi. Bon dia. Bon dia.